Previsió que ve bastant carregada d'informació, perquè no tan sols hem de parlar d'aquesta davallada de temperatures que ara mateix ens afecta pràcticament a tot arreu. No passam de 13 graus ara mateix a cap punt de les illes, tret del sud de Mallorca, on sí que fa una miqueta més de sol i la temperatura s'ha enfilat. Hem de parlar de pluges, de les que cairan avui a baixa i de les que segurament també es produiran aquesta pròxima nit, de petites enfarinades als cims més alts de la Serra de Tramuntana i sobretot de vent i mala mà, que en aquest sentit, l'Agència Estatal de Meteorologia ha decretat l'alerta groga per mala mà i vents que poden arribar a bufar fins a 80 o 90 km per hora de mestral. Això sí, i precisament anem a veure un lloc on el vent de mestral remoni bastant la càmera, no és que estigui malament. 5 graus tan sols ara mateix als cims de la Serra de Tramuntana. Fa poca estona ens deien des de Solla que sí que s'ha veu una miqueta enfarinat al cim del Puig Major, o com a mínim s'hi ha vist durant algunes petites estones avui de matí el temps que els núvols deixaven entreveure el cim d'aquesta muntanya. El següent punt de contacte ens n'anam una miqueta més al nord, però no fugint de les muntanyes, en aquest cas de les de Menorca, al cim del Toro. També es veu bastant bé el vent, un 56% d'humitat, tot i el mestral, les humitats són elevades. I darrer punt de contacte, anant més al sud, en aquest cas a Eivissa, per veure el cel bastant estirant cap a l'horitzó, però encara amb algunes nuvolades. 59% d'humitat i 13 graus ara mateix. De manera il·lustrativa, també fem un repàs a les imatges que han rebut aquestes darreres hores. Malterada, ahir a hora baixa, des de la colònia de Sant Jordi, no fugint de la mà, en aquest cas anem una miqueta més al nord. La següent fotografia ens atraca al port d'Escanonja. Aquí encara no s'havia mogut molt de mà ahir vespre, però avui la boia de la Dragonera ja marcava ones de 2,5 metres. La següent fotografia, que la bruix, en aquest cas de Puigpunyent, però ha que la bruixat a moltes altres bandes. Per exemple, avui de matí ens ho deien des de la universitat, també ens ho han dit des de Vall de Mossa i d'altres punts de la Serra de Tramuntana. L'altra fotografia fa referència a les pluges, en aquest cas des de l'Albufera, beneficioses. Ha plogut molt bé a tot arreu i els conreus bé que ho agrairan, i les reserves hídriques també. I per acabar ho feim amb aquesta fotografia espectacular, la sortida del sol des de la zona de Menorca. Pluja, com dèiem, que no ha plogut ni a tot arreu de la mateixa manera ni en la mateixa intensitat. Això sí, quantitats destacables, molt ben plogudes, a punts de la Serra de Tramuntana, en torn a 50-60 litres. Molt bona pluja també cap a la zona de les Pitiuses i destacam la tempesta d'ahir vespre amb 77 litres per metre quadrat a Ciutadella, afectant tan sols el nord-oest de Menorca, amb tan sols caigueren 7 litres per metre quadrat. Quant a la successió d'imatges del satèl·lit Meteosat, seguim destacant la presència d'aquest front, que ara ja és història per a nosaltres, ha circulat cap a latituds més endins de la Mediterrània i passadís marcat de vent de component nord-oest. I aquí, atenció a aquestes nuvolades que ara mateix circulen cap a la zona de Navarra i del Pirineu, però que aquestes pròximes hores han de visitar les illes. Per tant, en el mapa isobàric previst per demà, començam a observar com a poc, tot i que encara continua aquesta entrada de vent de mestral, a partir de l'hora baixa ja no serà tan significativa, passa el front, aquell que vos parlàvem a les imatges del Meteosat, i arriba una petita treva en forma d'anticicló a partir de demà hora baixa, que durarà també dimecres. De moment, per avui hora baixa, hem de preveure encara cel gris i tapat a punts de la Serra de Tramuntana amb alguna ruixada i alguna tempesta, que serà de neu als cims més alts de la Serra de Tramuntana, però ja avisàvem ahir, al moment de la precipitació, la cota de neu pot davallar per davall dels 1.000 metres de manera clara, temperatures més baixes avui. Interval de núvols cap a les Pitiuses, en principi sense pluja, i també alguna ruixada que podria venir acompanyada de calabruix cap a la zona de Menorca. Atenció al vent, perquè bufarà fort. Per demà de matí, restes d'inestabilitat concentrades a punts de la Serra de Tramuntana i sobretot també cap a la zona de Menorca, encara en restes de vent. Però a l'hora baixa s'obriran ràpidament moltes clarianes, en temperatures que de moment no canvien, i sol, bàsicament a tot arreu, qualque petit núvol. La previsió marítima aquestes pròximes hores, marcada pel vent de component nord, de fins a força 7, demà, forta maró i maregassa, i l'abans de previsió s'estabilitza el temps durant bona part d'aquesta setmana, però sense acabar de fer net del tot, perquè a partir de dijous podrien tornar a tenir una nova tongada de pluja. Aquí ho deixem, que va de passar bona hora baixa.